amb un somriure. Anècdotes de diferents professionals que ens ajudaran a prendre'ns la vida amb una mica més de bon humor. Benvinguts una altra vegada. Estem, com sempre, contents de poder-nos trobar en aquest espai radiofònic, en aquest espai sonor, on tots estem plegats al voltant d'aquesta taula imaginària, que és la ràdio, i passem una estoneta bé, distrets, divertits, i compartint les nostres vivències. Benvinguts. Avui estem amb aquest anecdotari professional rebent amb una bona amiga que ja ens va acompanyar en una altra ocasió i que ens va estar explicant coses que passen en una farmàcia. Què tal, Isabel? Hola, bona tarda de nou. Ella és Isabel Bernardos, té gran part de la seva vida professional desenvolupada darrere del taulell d'una farmàcia, i no solament darrere del taulell, sinó davant del taulell, al mateix local de la farmàcia, que suposo que també passen coses. I tant. I tant, sí, sí, passen moltes coses. I aquestes coses, mai us ha vingut algú com si fóssiu el centre de socors o el centre d'extensió primària o les urgències d'un hospital? Escolti, em està passant això. Sí, sí, i tant. Jo he treballat a ciutat i a poble i tant amb un com amb l'altre hem tingut episodis de que, clar, ets el més proper al... Allò que té que veure sanitari, no? Sí, clar, et venen amb talls a la carnissera del costat a que li curis un tall amb un dit o un cacau. Recordo una noia que va tenir un atac epilèptic, doncs el primer que ens vam a la cantonada i ens van venir a buscar nosaltres, no? Com? Hi ha coses més greus, doncs clar, si t'estàs trobant malament, molt malament, tens dolor toràcic, el pit... que s'irradia cap a la part esquerra i tens por de que sigui un infart, doncs clar, el primer que hauries de fer sempre és trucar una ambulància, però si t'agafa pel carrer o jo què sé, o tens molta confiança amb el farmacèutic, com ens ha passat a nosaltres, doncs venien a la farmàcia dins que es trobaven malament, clar, li prens la pressió i veus que està pels núvols o baixíssim i dius, bueno, doncs truco immediatament al 112... En aquella època era el 061, però bueno, perquè mentre vingui l'ambulància pues puguis fer alguna cosa aquella persona, no? Sí, sí. Bueno, vam tenir dues ocasions. Una va ser en el poble i una altra va ser, curiosament, a la ciutat. I sí, sí, després, clar, tornen agraïdíssims perquè en aquells moments crucials en els que s'han sentit atesos i s'han sentit, pues, no sé, cuidats, doncs, com que se n'en surten, pues venen a agrair-t'ho. Un d'ells ens va portar un pernil. Opa, ojo, eh? Poca broma amb això. Sí. Mira, amb una mica de cava el vam acabar. Home, sí, m'imagino que quan estàs en un moment de necessitat urgent, aquella persona que et treu de l'apuro, doncs, vamos... És un àngel, no, per tu? Sí, és clar. No, mai, a més, has de tenir, clar, la disponibilitat, perquè jo recordo un dels llocs que treballava que la meva jefa es va com bloquejar, no? No sabia què havia de fer, tenia aquella persona estirada al terra, veia que era una cosa greu, però, bueno, depèn de com reacciones, no? Mai saps com reaccionaràs fins que et passen les coses, no? I, mira, sí, és important... tenir aquesta capacitat o aquesta necessitat de servei o d'ajuda, no? Almenys predisposició per sí, fer-ho. Sí, perquè s'ha de tenir molta paciència. Hi ha un assumpte que m'agradaria que em comentessis, que és els estrangers en una farmàcia. Els estrangers en una farmàcia. Venen francesos, anglesos, alemanys, aquí al poble a passar l'estiu, sí. Entren a la farmàcia perquè necessiten un medicament determinat que compren a la farmàcia del seu poble i venen aquí a buscar-lo. A veure... Buf, aquí donaria per un altre programa, quasi bé. Primera, molts d'ells ni et pregunten si parles anglès. Altres sí, evidentment, com a tot arreu hi ha de tot, no? Hi ha que venen i directament ja et demanen les coses i penses, bueno, aviam,
he tingut la sort d'estudiar idiomes i me n'en surto, però és molt difícil, amb una, segons quina persona et trobes, doncs no tens per què saber els idiomes estrangers, amb el teu ja n'hi ha prou. De tota manera, ja dic que gràcies a Déu hi ha gent de tota mena. I una vegada, per exemple, ens van demanar algú per la constipation, però clar, la persona que el va atendre va entendre constipation i ràpidament va buscar una cosa per l'encostipat, que a més, quasi totes les coses que per als encostipats, bueno, quasi totes no, però la majoria porten un producte que es diu, una substància química que es diu codeïna, que greuja molt la constipation, perquè constipation en anglès és estrenyiment. Amb la qual cosa, si tu a una persona que et ve a buscar un laxant li dones un producte per l'encostipat, agreujaràs molt més el seu problema. Però, bueno, clar, tampoc tenim l'obligació d'entendre tothom, no? Però, bueno, sí, amb els estrangers hi ha com gent que arriba i no, o sigui, ni sap parlar anglès, ni sap parlar francès, i llavors et porta un paper escrit d'aquella manera que bueno, Déu hi ajuda per entendre el que volen. Hi ha vegades que... Que no ho entén ni el farmacèutic. No, jo sincerament hi ha hagut alguna vegada que no, per por a equivocar-me o a no saber el que m'estan demanant, li he dit, torni. Tot i que no té res a veure amb qualsevol anècdota, sí que m'interessaria o tinc curiositat per saber... Quan una persona estrangera et ve amb un nom d'un medicament estranger que no té per què coincidir aquella formulació química amb la formulació química del producte espanyol, vosaltres com us ho feu? Teniu algun vademècum? Tenim algun traductor? Sí. Ells es pensen que el medicament que prenen allà està aquí. O sigui, que els medicaments són tots iguals, i no. Cada país té el seu registre sanitari, deixa entrar uns i no deixa entrar uns altres. Llavors, amb el nom comercial, a vegades es pot anar amb una guia especial que inclou tots els medicaments del món, i amb el nou nom comercial podem anar i buscar algun semblant aquí, o a lo millor, si és el mateix laboratori, inclús és el mateix. Amb el producte químic encara és més fàcil. Ara, quan va començar tot això dels genèrics, clar, en lloc de, per exemple, el Pantecta, buscaves el seu producte químic, era molt més fàcil trobar el medicament aquí. Però la majoria de gent es pensa que el mateix medicament li pots trobar aquí, i no. O sigui, tot no són aspirines. No, en absolut. Tinc una curiositat. Hi ha algun medicament d'aquells que hi ha el mateix medicament, persona que se'l pren pel mal de cap, un altre se'l pren pel mal d'estómac, un altre se'l pren pels peus plans i un altre se'l pren... Sí. I resulta que és el mateix medicament. Sí. Passa sí, això, també? Sí, i tant. Ara ja potser no tant, perquè l'ibuprofeno s'ha extès moltíssim, però abans que no existia l'ibuprofeno, el Frenadol, jo m'al·lucinava perquè venia una senyora i deia «Nena, dona'm aquell medicament, aquell que despeja». I pensaves, aquell que despeja? I clar, el Frenadol és un producte que està formulat pels encostipats, i el que fa és despejar-te el nas, clar, porta una mica paracetamol pel mal de cap, porta un antihistamínic perquè no gotegis tant el nas, però resulta que aquella senyora se'l prenia perquè li despejava. Raro, perquè normalment aquests medicaments donen son, però amb ella la despejava, i cada dia es prenia un Frenadol pel matí per estar a to. Un altre se'l prenia per la ressaca, i un altre se'l prenia a l'hora d'anar a dormir per anar a dormir, que aquest és més normal perquè, clar, té els antihistamínics i alguns productes donen son, amb la qual era més lògic que se'l prengués per dormir. Però per despejar-se, però bueno, servia per tot. Sí, és curiós tot. Que el mateix medicament. Faci efectes diferents. Tots, sí. Una última pregunta abans de marxar, que ja ens queden pocs segons. La típica senyora o senyor que vol aquelles pastilles de color taronja que són les que jo prenc? Sí, aquesta és molt bona. I a més te'n trobes sovint. Sí. Nen, aquelles pastilles, sí, aquelles pastilles blanques, rodones, que porten el nom blau. I tu dius, mare meva, però és que jo no les veig per dintre. Al final acabo
acabo apuntant-me la senyora Pepita gasta això, la senyora o el senyor Josep gasta allò, perquè, clar, ells pobres no ho saben, però totes són blanques, o són roses, o són blaves, però d'un determinat tipus, no perquè sigui per la pressió són blanques i perquè sigui per el sucre són blaves. Els diabètics, per exemple, amb les pastilles són més acurats i saben més quines són, però les de la pressió o les de la circulació... Clar, les pastilles aquelles, sí, les rodones blanques. Doncs ens hem quedat amb ganes de saber més coses dels farmacèutics, les farmàcies i els clients de les farmàcies. Gràcies, Isabel, per la teva presència. Gràcies a vosaltres. T'esperem en un altre programa perquè ens expliquis més coses. Molt bé. Perquè veiem que això dona per molt. Gràcies tant. Per la teva presència. I gràcies Adeu, a tots vostès també per acompanyar-nos. Els esperem en el proper programa d'Anecdotari Professional. En una altra ocasió, seguirem posant-li bon humor a la feina de cada dia amb anècdotes d'altres professionals. Us hi esperem.